Projecte apropat de la xarxa de museus de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, en col·laboració amb el Museu d'Història de Cambrils i el Parc Samà. Aquí el tenim, Pikachu, endavant, té molta força i és molt ràpid. Un munt de coses i hem fet dibuixos i maquetes. Han fet un estudi molt acurat dels beneficis dels insectes per a l'ésser humà i l'ecosistema. Les cucareches, i aquí hi ha una. No. Aleshores, heu de decidir quina fusta posem aquí. Posem aquesta, aquesta, i la voleu posar al mig o cap a un costat?